Bé, bon dia i gràcies per assistir en aquest ple ordinari del mes de desembre. Abans de començar aquest ple, voldria proposar també fer un minut de silenci per rebuig i la condemna de totes les dones que han estat assassinades enguany en el nostre país. Aquesta setmana també n'hi ha hagut unes de Laura Luelmo, que ha provocat també la indignació de tot el país. Voldria que el Consell d'Eivissa també, amb aquest minut de silenci, ens sumem en el rebuig i la condemna de totes les dones assassinades, que tots siguin capaços de trobar solucions. Bé, de començar amb I2 ple, tenim l'ordre dels dies, a proposta número 1, en relació amb la ratificació anual de l'inventari de béns i drets del Consell Insular d'Eivissa en data 31 de desembre de 2017. Té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. Les administracions públiques estan obligades a mantenir i inventariar els béns i drets que integren el nostre patrimoni. L'inventari ha de ser objecte d'actualització continuada sense prejudici que hagi que rectificar-se anualment. Correspon al ple d'aquesta corporació l'aprovació, ratificació i la comprovació de l'inventari. D'acord amb l'informe proposta del secretari general de fetge 12 de desembre de 2018, es proposa l'aprovació de la rectificació anual de data 31 de desembre de l'inventari de béns i drets d'aquest Consell. Fer constar que el moviment ha estat mínim, que es deu principalment a alguna alta o baixa d'un cotxe i a alguna compra de material d'algun ordenador, bueno, compra material, però la diferència que hi ha de patrimoni d'un any a un altre és d'uns 1.000 i pico euros. No, 4.000 euros. Bé, això és el que fem constar i és el que duim aquesta proposta avui al ple. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies. Té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. Bé, nosaltres en aquest cas també ho votarem a favor, dat que senzillament, com ha dit el conseller, és una regularització de l'inventari en el que es fa constar per el que s'ha comprat i el que s'ha retirat. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies, senyor secretari. Gràcies, senyor president. Així entenc que quedaria aprovat per unanimitat dels membres presents, que serien en aquest cas 10 vots a favor. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies. Bé, facultats de control i fiscalització dels òrgans insulars, decrets i comunicacions, estan assabentats, gràcies. I anem en el torn obert de paraules. Per la primera pregunta, pel grup popular, té la paraula la senyora Ferrer, per favor. Gràcies, senyor president. Bé, en els seus acords de governabilitat establien, pels 2 primers anys d'aquesta legislatura, la creació d'una unitat de rehabilitació comunitària per a les persones amb trastorn mental sever i dificultats d'integració social. Quina és la data de creació d'aquesta unitat i amb quins recursos compta? Gràcies, senyor president. Gràcies. Té la paraula la senyora Jurado. Sí. Gràcies, senyor president.
Los servicios los presta el Govern, ya están en marcha. Tenemos el centro de día de Can Raspalls, también están los pisos tutelados que los lleva la Fundación de Atención a la Dependencia y Promoción a la Autonomía, y además hace poco también conocimos la noticia que el Govern, por parte del IPSALUT, también va a trabajar en poner un servicio de patología dual para atender a las personas que tienen trastorno mental severo y asociadas a consumos de otros consumos. Y por lo demás, es lo que te puedo contestar. Gracias, señor presidente. Bé, abans de continuar, excusar els consellers que no estan aquí, que estan fora. Gràcies. La segona pregunta té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. Quines línies d'ajuda té previstes per a les petites empreses, comerços i patronals, incloent la Càmera de Comerç per l'any 2019? Gràcies, senyor president. Gràcies. Té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. Bé, el Consell Insular d'Eivissa no tenim... hem fet una convocatòria de subvencions de 100.000 euros als ajuntaments d'Eivissa perquè es dediquin en aquest punt en concret. Pensam que l'administració més propera en el petit comerç, sobretot, són els ajuntaments, i això és el que hem fet. A més, llavors, el Consell també fa events i promociona events que es fan principalment a FECOEF, diferents, des de la fira d'estocs, aquí va tot, hi va molt de la fira de cotxes, per aquí van els tirs. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies. La següent pregunta, presentada pel Grup Popular, té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. En quina situació es troba la redacció del Pla d'intervenció en àmbits turístics? Gràcies, senyor president. Gràcies. Bé, en primer lloc, recordar-los que va ser una llei també del seu govern de 2012 que va obligar també els Consells Insulars a fer uns PIATs. Durant tots aquests anys que també varen governar, fins a 2015, tampoc van iniciar-los vostès. Redactar un PIAT també és un document també molt complex, és un PTI del sector turístic perquè estigui millor, i ens varen trobar també sense personal per poder-ho iniciar. Ara també tenim un arquitecte i a dia d'avui els plecs tècnics estan redactats i la següent passa serà la contractació externa de servei. Gràcies. Següent pregunta, també per part del Partit Popular. Té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. En quina situació es troba la redacció del Pla de Màrqueting Turístic de l'illa d'Eivissa que havia d'estar acabat per l'any 2017? Gràcies, senyor president. Gràcies. Bé, s'han fet diferents passes. A dia d'avui s'ha posat en marxa també una actualització de l'estudi de reputació externa, document bàsic també a l'hora d'establir nous objectius. S'està treballant en la segona fase de la valoració interna i s'està actuant també el plec tècnic per contratar també la redacció definitiva del pla. Gràcies. Següent pregunta, presentada també pel Grup Popular. Té la paraula la senyora Domínguez. Gràcies, senyor president. Els seus acords de governabilitat establien reduir a la meitat el temps màxim actual de resolució sobre la sol·licitud d'accés a la documentació i còpia de documentació per part dels consellers. Per quin motiu no s'ha portat a terme aquesta modificació, tot i que era una mesura a implantar en els seus 2 primers anys de govern i aviat en farà 4? Gràcies, senyor president. Gràcies. Té la paraula la vicepresidenta, la senyora de Sans. Gràcies, senyor president. Bé, tot això que vostès pregunten, com saben, es regulen el ROC i el reglament orgànic del Consell Insular i no hem abordat la seva modificació per una qüestió de prioritats, hagut la mancança de personal en la que ens vàrem trobar quan vàrem arribar. Gràcies, senyor president. Gràcies. Següent pregunta, presentada pel Grup Popular. Té la paraula la senyora Domínguez. Gràcies, senyor president. Els seus acords de governabilitat establien per als primers 2 anys de govern l'impuls de la pràctica de l'esport base entre els infants i a incorporar la figura de l'observador esportiu. Quan s'ha creat aquesta figura i amb quants observadors compta el Consell? Gràcies, senyor president. Gràcies. Té la paraula el senyor Ribas.
Gràcies, senyor president. Efectivament, l'impuls base de l'esport base entre els infants, a més de ser una prioritat per tractar-se de competència directa, com saben, del Consell Insular, ha de buscar també l'educació en valors com es treballa en equip, el joc net, la integració, la igualtat en la primera etapa formativa de les persones. I precisament amb aquesta finalitat, durant aquesta legislatura s'han posat en marxa iniciatives com el programa Posar en Valors a l'Esport, coordinats des de la Direcció General d'Esports i Joventut del Govern de les Illes Balears i en col·laboració amb les federacions esportives. Aquesta feina de l'observador esportiu s'ha canalitzat a través d'aquest programa, precisament. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies. Següent pregunta, també presentada pel Grup Popular. Té la paraula la senyora Ferrer. Gràcies, senyor president. Els seus acords de governabilitat establien, pels 2 primers anys d'aquesta legislatura, la firma d'un conveni de col·laboració adequat entre el Govern de les Illes Balears per tal que l'Oficina d'Atenció a les Persones Immigrants fos gestionada pel Consell i financiada pel Govern i que se garantís el funcionament durant tot l'any. Em pots dir en quina data es va signar aquest conveni amb el Govern? Gràcies, senyor president. Gràcies. Té la paraula la senyora de Sants. Gràcies, senyor president. Com vostès saben, l'OFIM, l'Oficina d'Atenció a les Persones Migrants, és de competència exclusiva del govern balear i des del Consell d'Eivissa sí que hi hem col·laborat amb absoluta normalitat i fins i tot molta assiduïtat en els temes, tot allò que ha sigut d'àmbit de persones migrants i que hem pogut col·laborar amb ells. Gràcies, senyor president. Molt bé, gràcies. Següent pregunta, també presentada pel Grup Popular, té la paraula el senyor Juan. Gràcies, senyor president. Aquí el que volien saber és quines entitats, administracions o persones físiques o jurídiques ocupen espais a la Coma. Gràcies, senyor president. Molt bé, miri, gràcies. Tenim l'Institut Balear de la Natura, IBANAT, tenim la gestió d'emergències SU2, Escola Balear d'Administració Pública, EBAP, Unitat Militar d'Emergències, Fundació Laboral de la Construcció, Consell Insular d'Eivissa, que tenim a Centre de Menors Padre Morell, Taller de Formació de SAIL PD, Magatzem Cultural, Patrimoni, Carreteres, Agricultura i Serveis Tècnics, i tenim en procés l'Escola d'Hoteleria de les Illes Balears, l'Escola Oficial d'Idiomes, l'Escola d'Arts, el COFIP, futur Parc de Bombers i també l'Observatori Turístic Smart Island. Gràcies. Següent pregunta, també presentada pel Grup Popular. Té la paraula el senyor Juan. Sí. Sí. Gràcies, senyor president. No, vàrem demanar sol·licitar la inclusió dins ordre del dia d'un registre d'entrada 12 de setembre de 2018. Bueno, com veiem que on demanaven el nom, càrrec i tipus de contracte dels més de 150 funcionaris que, segons vostè, varen dir que havien estat acomiadats. Com avui falta la consellera de l'àrea, retiram la pregunta i la farem en el següent ple. Gràcies, senyor president. Molt bé, idò gràcies. Bé, i dam idò ja per conclòs aquest ple. Molts anys i bons a tots. Gràcies.